Què tal, arlequinats i arlequinades? Ens va anar d'això, d'això, per puntuar a l'RCD Stadium en la primera visita del Centre d'Esport Sabadell al camp de l'Espanyol. Va ser un molt bon partit del conjunt arlequinat. Solvència defensiva, excepte en el gol de RDT, bon tracte de la pilota i arribades a l'àrea però sense fer gol. Bé, un gol es va fer, però per molt poquet era fora de joc a l'inici de la jugada. Tot i perdre, seguim fora del descens. Aquesta és la millor notícia. Avui ho analitzarem amb el porter del Centre d'Esports, Ian Mackay, que viu la seva segona etapa com a jugador arlequinat i el seu rendiment és excel·lent. Hi participaran l'exentrenador Lluís Carreras i l'exporter David de Navas. Ian Mackay, com estàs? Tot bé? Tot bé. Superada ja la sensació de la derrota al camp de l'Espanyol? Sí, bueno, está claro que fue un partido complicado. Sabíamos que era un partido que íbamos a un estadio muy bonito, donde es un estadio de primera división y al final, pues bueno, no conseguimos puntuar, pero nos quedamos con buen sabor de boca con la imagen dada en el partido. Al seu costat hi ha una de les veus més característiques de Ràdio Sabadell 94.6, presentador de l'Hotel Suís i juntament amb Sergi Garcés i Pau Vituri, un dels narradors dels partits del Sabadell. Ell estava al Departament de Comunicació del Centre d'Esport Sabadell quan Mackay va venir per primera vegada la temporada 2011-2012 i el coneix molt bé. El recordeu col·laborant a l'antic Arlequinat, fent el dorsal 10 amb el José Quereda i moltes altres coses, sempre al servei de l'esport de Sabadell. Què tal, Adrián, com estàs? Hola, Xavi. Content de tornar a un plató de tele, que tu ja saps de què va això. Un plaer, per això ha canviat per això el plató, la veritat és que estava molt maco, ha quedat guapo el piset. Avui, com els dèiem, tindrem diferents aparicions de personatges que han marcat la història del Centre d'Esport Sabadell. I jo estic content perquè el Centre d'Esport Sabadell darrerament té persones que són, doncs, que triomfen en els seus àmbits de la vida, però que manifesten el seu sentiment arlequinat. I un d'ells ja ens acompanya, esperem que la connexió sigui bona. Pep Ambròs, com estàs? Hola, Xavi, Adrià, adéu. Ell, com vostès suposo que acaben de reconèixer, tot i que els caracteritzen, és un dels personatges importants de la nova sèrie de Netflix, H. Ell és l'advocat Julio Senovilla. Aquí l'acabem de veure, estem veient imatges del tràiler promocional. Satisfet, Pep, de com està funcionant la sèrie? Sí, molt content. Sobretot la segona temporada està funcionant molt millor que la primera, coses a vegades que són incontrolables. La primera temporada va anar bé, però la segona està funcionant molt millor, està arribant a molts més països i sí, estem molt contents amb el feedback que estem rebent de tots els espectadors. I tu ets del Centre d'Esport Sabadell. Això ho podem dir ben alt, eh? Ho puc dir ben alt, sí. Soc arlequinat, de fet. El meu pare em va fer soci, crec que l'endemà d'haver nascut. Crec que quan van sortir de l'hospital, ell va anar al camp directe a fer-me soci. Vull dir que tinc allò típic que a les famílies els hi porten, doncs, una bufandeta, un gorret, un bodi pels nens. A mi tothom em portava camarretes del Sabadell de bebè, que les tinc totes guardades a un calaix, diguéssim. El que no pots és anar a futbol, com tots, que no podem anar a futbol, o la majoria que no poden anar a futbol. No podem anar a futbol. Això crec que ho haurien de resoldre. Jo, evidentment, lluito pel meu sector, no? I defenso que s'ampliïn més els aforaments als teatres, que compleixen les mesures, però és evident que com a mínim podem fer teatre perquè ni que sigui el 50% podem tenir espectadors, però penso que amb el futbol, si es poden complir i es poden garantir les mesures de seguretat i sanitàries mínimes, doncs haurien de poder també començar a ser una mica més permissius i que la gent pugui començar en els camps, no? De moment ho hem de veure per la televisió, ho hem d'escoltar per Ràdio Sabadell i per, doncs, tots els que es dediquen a parlar del Centre d'Esport Sabadell, que ho agraïm. La temporada està sent complicada, però esperançats, Pep? Perdona, Xavi, no t'he sentit, que s'ha tallat. S'ha tallat, però t'hem recuperat. Fem la segona toma, com si fos una sèrie, i tornem. I, per tant, et preguntava si estàs esperançat amb la temporada del Sabadell, tot i que està sent complicadíssima, per dir-ho d'una manera clara. Està sent complicada, però no esperava una altra cosa. És a dir, el que van fer aquesta plantilla a l'ascens va ser
una heroïcitat, és a dir, jo reconec, no que fos pessimista, però veiem molt complicat pujar, i ja que ja li han magat aquí, aprofito per felicitar-lo a ell, a tota la plantilla, però ell en especial, perquè amb tantes tandes de penals van haver-hi moltes situacions on ens vam encomanar a ell, i va ser una heroïcitat. Llavors, la categoria de segona divisió és molt complicat i sabíem que no seria fàcil. Jo amb el que em quedo és que a l'inici de la temporada, doncs sí que l'equip portava temps sense jugar en aquesta categoria i es notava que necessitava anar entrant, però jo començo la segona volta molt esperançat i la imatge de l'equip als últims partits m'ha semblat fantàstica i malgrat no haver guanyat contra l'Espanyol, cosa que reconec que era un dels meus somnis humits d'aquesta temporada, perquè a part del Requinat també sóc antiperico, les coses com siguin no m'agraden. Malgrat tot, la imatge de l'equip crec que va ser molt positiva i contra un claríssim aspirant a pujar a primera divisió i un equip històricament de primera divisió com l'Espanyol, crec que vam plantar cara i l'equip va estar molt a l'alçada. Jo estic molt, molt animat i molt confiat que, si més no, mantenir la categoria, estic bastant convençut. Confio molt en la plantilla i confio molt en Hidalgo. Aquest és un dels temes, no? És a dir, l'equip hi creu, no? I mentre l'equip hi cregui, el Sabadell ha fet molt bé de mantenir el cos tècnic, som l'únic equip que està en aquella zona calenta de la classificació per no baixar, que hem mantingut l'entrenador. Tu a casa amb això també tens certes discussions, no? Amb el pare, que ell... Sí, perquè el meu pare és tribunero, saps què et vull dir? És pessimista de mena, que és una cosa molt, molt, molt de l'ADN arlequinat. Jo sóc de la nova generació, sóc una mica més positiu. Hidalgo és un jugador que jo he vist jugar al camp, és una persona de la casa, que coneix la casa i que crec que és un tio molt conseqüent, amb un projecte sòlid i que s'ha pogut comunicar a l'equip. Evidentment això, jo des de dins no ho he vist, Macai ho sabrà molt millor que jo, però des de fora dona aquesta impressió, no? I jo vaig fer moltes vegades el paral·lelisme quan estàvem jugant la promoció d'ascens amb la plantilla del Leicester que va guanyar la Premier League, no? Un equip que a priori ningú s'imaginava que pogués guanyar la Premier League i ho va aconseguir. I ho va aconseguir perquè hi havia un projecte sòlid, perquè els jugadors anaven junts, perquè l'entrenador confiava plenament en el sistema i en el projecte i principalment perquè els jugadors s'ho van creure. I crec que això té molt a veure amb la comunicació i crec que en un moment on estàs lluitant per sortir de la zona de descens no convé que vagin entrant entrenadors nous on s'hagin d'establir noves dinàmiques, sinó que crec que tenint un entrenador com Hidalgo i una plantilla que ha pogut fer el que va fer l'any passat, hem de confiar i donar dades al món on pressa perquè puguin salvar la categoria. Jo hi confio plenament. Alguna pregunta per Macai abans d'acabar aquesta connexió amb Pep Ambròs? Gran actor, ja ho saben, poden veure la sèrie H a Netflix, però sobretot soci del Centre d'Esport Sabadell des del naixement. Què li diries ahir a Macai, que aquests dies estaves... Home, més que pregunta, la pregunta. Primer de tot felicitar-lo i donar-li les gràcies, perquè realment els arlequinats que som patidors necessitem la figura del porter i sentir-nos còmodes, i després de Denaves, que va ser un referent a la porteria d'aquesta plantilla, crec que Macai ha ocupat una posició que és molt important i que dona molta tranquil·litat als aficionats al Sabadell. Preguntes, li podria fer moltes, però de la mateixa manera que jo, des de fora, dono la meva opinió de com estic veient l'equip, m'agradaria saber com ell se sent i com veu l'equip dins el vestuari i com a líder de grup que transmet Macai, com veu les forces, els ànims de l'equip en aquest inici de la segona volta de la temporada. Macai. Bueno, al final me sorprendió ahora mismo escucharte hablar, sabes muchísimo de fútbol, en serio, me acabo de quedar alucinado. Repasaste todo de principio a fin, de principio de temporada del año pasado, ascenso, todo, las primeras jornadas. Ahora, la verdad que me acabo de llevar una grata sorpresa, en serio. Luego después lo de gracias al final, ¿no? Es una cosa que yo siempre digo, que intento hacer mi trabajo lo mejor posible. Adri lo sabe porque al final me pregunta siempre y yo siempre digo lo mismo. Me pagan para parar, entonces al final es lo que intento hacer.
Y luego el año pasado, bueno, yo vine cuando dijiste el año pasado que te sorprendió que veníamos a ascender y eso, yo venía para ascender, lo dije desde el primer día, la gente me llamaba loco, al principio todo el mundo me decía, ¿cómo vas a venir a ascender si nos acabamos de salvar las últimas jornadas? Una de las razones por las que vine es porque Antonio Hidalgo era el entrenador, lo tuve de compañero y tenía plena confianza en él. Cuando hablamos con él y con el director deportivo, me dijo la gente que quería traer, al final la trajo. Y al final hicimos un bloque muy bueno y yo creía en el ascenso desde el principio. Y entonces lo conseguimos. Es cierto que no empezamos como nos gustaría, porque al final no es excusa, pero es una realidad. Los primeros partidos están, los cuatro primeros que están ahora mismo en la liga, fueron las primeras jornadas lo que nos tocó jugar. Y partidos fuera, el Español en casa, eran complicados. Y lo que tenemos bueno es que confiamos en la idea del míster, vamos al 100% con él. No hay ni la más mínima duda y el vestuario está convencido de que nos vamos a salvar. Yo no tengo ni la más mínima duda. Lo dije siempre, confío plenamente en el equipo que hay y creo que nos vamos a salvar. Es cierto que es una temporada complicada y difícil porque hay que hacerse a una división complicada donde es muchísima igualdad, donde te puede ganar cualquiera y tú puedes ganar a cualquiera, pero confío plenamente en que nos vamos a salvar. Pues qué bien, porque si confías tú, pues confían todos. Yo no voy a parar los goles, entonces tienes que confiar tú que estás en la portería, básicamente. Pep Ambròs, molta sort en la teva feina professional, que no perdis mai aquest sentiment arlequinat. Ha estat un plaer que avui ens poguessis acompanyar aquí a l'Arlequinat. Ens veiem A aviat. vosaltres. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Honor al Sabadell. Merci. Honor al Sabadell, Adrià. És molt important que les persones que triomfen en els molts àmbits que hi ha a la societat es manifestin com a arlequinats, no? Però això sempre ho hem tingut, no? Com a ciutat i com a equip, no? El que és del Sabadell sempre té aquell orgull de pertinença, allà on va es fa pesat dient que ell no és de Barcelona, que és de Sabadell, que ell no és del Barça, que és arlequinat, o sigui que això sempre, evidentment, sempre agrada, no? Veure que la gent de la casa fa carrera en tots els àmbits i que fa bandera després de ser del Sabadell. Ha dit una cosa que té molta raó. Sabadell sempre ha estat terra de grans porters, eh? O sigui, des d'anys enrere, i a més molt emblemàtic, no? Des dels Capó i companyia, els de Navas, Ian Mackay, cadascú amb la seva particularitat diferent, però és veritat, no? Que tenen com un carisma, un caràcter diferent. I en Mackay va venir al Sabadell la temporada 2011-2012, era la primera temporada que havíem retornat al futbol professional, molts anys, 18, no? 18, 18 sense estar a segona divisió A. Tu vas arribar, però davant tenies a De Navas. Tenía Sam de Navas, como se llamaba. Yo venía con una perspectiva muy alta, venía de la Ponferradina de segunda división, venía de jugar todo. Para mí fue una temporada, en lo personal y en todo lo que me pasó, pues muy, muy difícil. Aparte de que delante de mí tenía un auténtico porterazo, era el guardián de la portería de aquí, yo era más joven, no tenía nada que ver con el ámbito de cómo vine ahora. Venía a formarme y quizá yo venía con otra perspectiva de lo que pasó en realidad. Entonces al final me tenía que adaptar y ser consciente que delante de mí tenía un portero con muchísimas tablas y el héroe de aquí, de Sabadell. D'aquí una estona estarem amb David de Navas, però ara m'agradaria que escoltéssim el que ha preparat Lluís Carreras, el que va ser el seu entrenador. Clar, ell arriba volent jugar, l'entrenador no el posa, les circumstàncies són complexes. Aquest és el missatge que ens ha enviat Lluís Carreras parlant d'Ian Mackay. Hola, Arlequinats, molt bona tarda. Espero que us trobeu tots molt bé, que aquesta maleïda pandèmia hagi afectat el menys possible i que seguiu amb ànims per animar el vostre estimat Sabadell. Gràcies, Xavi, per pensar en mi, per parlar avui del protagonista que teniu als estudis. Hola, Ian, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Espero que tú y los tuyos os encontréis bien. Y nada, solo decirte, o principalmente decirte, que ha roto uno de los tópicos del fútbol que dice que segundas partes nunca fueron buenas. No es que no fueran buenas, sino que has roto todos los esquemas posibles. Recuerdo muy bien el día que llegaste al club por primera vez, los primeros entrenamientos, la decepción de la no titularidad en el primer partido de liga, la decepción por no jugar más de seguramente de lo que tú esperabas.
Pero bueno, uno como entrenador tiene que elegir, hace lo que mejor cree conveniente para cada momento, para el equipo, sobre todo para el club. Y es cierto que tuviste un muy buen aprendizaje, que no era fácil jugar de la manera que nosotros queríamos, teniendo en cuenta que queremos un portero que pare, pero queríamos también que le diese una continuidad, ¿no? Nada, creo que ese aprendizaje te fue bien, marcaste una primera etapa y tu competitividad te hizo salir del Sabadell para jugar, para tener minutos, para volver a sentirte realizado, que es lo que todo jugador necesita. Pero creo que ese pozo que dejaste por primera vez fue fundamental a la hora de poder volver, de nutrir al equipo de esa experiencia, de ser uno de los artífices junto a Antonio y Juve de el ascenso, de convertirte otra vez en un parapenaltis experto, y ya no solo el año del ascenso, el año pasado, sino este año, liderando el equipo desde atrás, repito, junto a Antonio y junto a Juve. Creo que tienes una misión muy importante más allá de la de ser portero, sino de afianzar un equipo con tu experiencia, con tu ánimo, con tu sabiduría, con tus paradas, evidentemente, pero insuflar ese ánimo al equipo totalmente necesario en esos momentos, ¿eh? El club está en una muy buena situación en cuanto a gestión, en muy buena situación, y eso hay que reconocerlo. Esas pequeñas dudas que podías tener a la hora de venir aquí creo que se han disipado totalmente, y está en una posición en la que cual dependéis de vosotros mismos, repito, junto al cuerpo técnico encabezado por Antonio y Juve, para sacar esa situación adelante, ¿eh? Lo más importante es poder depender de esa situación. Nada, no me quiero extender muchísimo. Creo que te mereces todo lo que te está pasando. Y nada, un saludo a tus niñas, a tu mujer. Espero que os haya recibido Sabadell como te mereces, que no puede ser de otra manera que con los brazos abiertos y estar respondiendo en el campo, que es lo que esa maravillosa afición que hoy en día no puede ir a la Creu Alta, al templo de la Creu Alta, os pueda ver bien pronto. Venga, Jan, un saludo, un abrazo y un hora al Sabadell. Moltes gràcies, Lluís Carreras. Ets un gentleman, sí, Jan. És sí. Un gentleman, Lluís. Jo, bueno, tuve la suerte de tenerlo como entrenador y lo que voy a decir es real. Fue el año que menos jugué y el que más aprendí. Imagínate lo que te estoy diciendo. Es el año que menos jugué, es cierto, y el que más aprendí. Aprendí lo que era el juego con los pies. Yo venía aquí de ser un portero de parar, pero no sabía lo que era casi jugar con los pies. Esa escuela Barça aquí era completamente distinto a lo que yo había aprendido en el Depor y en Ponferradina, en todos los equipos donde había estado. Y fue el año al final donde mayor recurso saqué para poder aprender y enriquecerme de ese juego que hacía Lluís para que me sirviera para mi carrera. Le estoy muy, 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 muy agradecido. Un altre dels personatges que van estar en aquesta primera etapa d'Ian Mackay al Centre Esport Sabadell és la persona que li va doncs barrar el pas de la titularitat, el que té ser porter, que és una posició específica en el món del futbol. Un jugador pot jugar en diferents posicions, però el porter el que ha de fer és fer de porter. David de Navas, des de Galícia, també ens envia aquestes paraules. Buenas noches, Arlequina. Felicidades por esta nueva etapa del programa. ¿Qué os puedo aportar sobre ella? Pues bueno, ahí ya lo tuve como compañero en Sabadell, como todos sabéis, y como jugador en Ferrol. Y una de las cosas que me veo más clara de todos es que o das el máximo cada día o no tienes nada que hacer con él. Tanto como compañero, en el que siempre está exigiéndote, está todos los días entrenando, como entrenador, porque él quiere siempre más. Luego como portero, pues portero, un portero con una técnica muy muy depurada, tiene un gran estilo de caída, desplazamientos, blocajes, es algo que ha trabajado muchísimo. Y ha alcanzado un nivel muy bueno. Luego, es un portero que en situaciones límite, dada la explosividad que tiene y los grandes reflejos, un portero que está muy efectivo. Es muy efectivo en esas situaciones y aporta mucha seguridad. En el juego con el pie, es un portero que, tal y como está el fútbol ahora y cómo juega el Sabadell, da un gran apoyo a los compañeros, es una gran ayuda para la salida del balón desde atrás, dándole claridad, tomando buenas decisiones y todo. Y aparte, una de las cosas que más me gusta de él siempre, y él lo sabe porque os lo he dicho muchas veces, es el saque de bola que tiene. Rápido, fuerte, preciso, con el que puedes lanzar grandes contras y matar al equipo rival. En fin, pienso que es un portero que ha conseguido ese nivel, pues como dije al principio, por la
autoexigencia que se crea en cada partido, en cada entrenamiento, y que siempre le da ese plus de más que te va a dar un nivel y va a exigir al equipo y a él esos resultados. En fin, buenas noches y que Ian, suerte este año, que consigues ese objetivo que tenéis marcado. Al programa, una gran suerte también para esta nueva etapa y buenas noches a todos los arlequinats. És un plaer haver tornat a escoltar David de Navas. Crec que el club hauria de fer algun dia algun gest, ja sé que és difícil, ell està a Galícia, però jo crec que Adrià ens va quedar a fer-li un gest, un homenatge, perquè és un porter que va estar molts anys. Un deute històric que té, no? I és veritat que el David, pel seu caràcter, no és massa d'aquestes festes, però és que tot el que va fer, va arribar aquí amb l'equip a tercera divisió i després era titular a segona, com comentàveu ara, no? I tot el que va arribar a fer en aquelles temporades, la veritat és que mereix tot el que se li pugui fer de retre un homenatge, que insisteixo, potser a ell no li agradaria massa per com és, però crec que és un deute. Un dia el portarem enganyat a la nova Creu Alta quan hi puguem tornar. Són uns quilòmetres per això, per enganyar-lo, per això. Sí. Autoexigencia, hablaba David de Navas. ¿Eres autoexigente? Tuve la suerte de tenerlo como compañero a David y aún encima después en Ferrol, pues de entrenador de porteros que estaba allí. Él me conoce bien y soy muy, muy, muy autoexigente. De más, muchas veces. Tengo mucha hambre. Aunque tenga 34 años, para mí no veo cerca el final. No, creo que aprendo cada día cosas nuevas de lo que hago. Me encanta ir a entrenar, disfruto. Entonces, cada día hay que mejorar. Esa es mi filosofía de vida en el fútbol. Cada día se mejora y para mí no hay nada como autoexigirte a ti mismo para llevarte al límite. Nosaltres ja sabeu que cada setmana fem un sorteig. Ara és el moment de saber qui s'endú el buf i la bufanda. I com deuen dir, què és això que hi ha aquí? Ara ho sabran, però de moment el que m'agradaria és veure tots els noms dels jugadors estrangers que a Twitter heu tingut l'amabilitat d'anar comentant. Molts heu posat fotografies. Castelo, que no va arribar a jugar mai cap partit oficial per un problema burocràtic amb els seus papers, va ser enganyat pel seu representant, és el que passava en l'època dels oriundos. Seminario, que va venir del Barça, aquí ho veiem. Ramon Ángel Hicks, que té una colònia extraordinària, el paraguaià, que només va jugar una temporada al Sabadell. Pini, Pereira, Montemarani, jugador que dels que tenim una edat recordem perfectament, Gilson, Omar Adrián Sánchez, que es va quedar a viure a Sabadell, Hiroshi, Georgievich, el porter, Kitanowski, Jan Peters, amb dues etapes, jugador que venia d'haver fet una època bona al Feyenoord, encara que va venir de Bèlgica, com el Braille. Jan Peters també va trobar l'amor inicialment aquí a Sabadell. A Sabadell la gent ve i s'hi queda, això vol dir que som una ciutat acollidora. Bé, doncs, aquests són els que més heu destacat, de noms n'hi ha més, però aquests són els que més heu destacat i ara hem de veure qui ha guanyat, no? Perquè això és el més important, saber qui ha guanyat. Ja saben que això es fa ara mateix i, per tant, la màquina començarà a moure's i en el moment que em llencin sabrem qui s'endú, doncs, el buf, la bufanda, per gentilesa del Centre d'Esport Sabadell. Ja saben que a la web trobaran doncs tots els productes que estan al seu abast per mantenir el sentiment arlequinat pel carrer. I el guanyador és Oriol Hernández Balimelis. Aquí ho poden veure, ell, Aníbal Zurdo, un jugador que evidentment va deixar molta petjada en el Centre d'Esport Sabadell. A més, un davanter centre d'aquells. Adrià, tu com ho veus això? Aníbal Zurdo. Què hem de dir, no? Si dèiem de Navas i companyia... Mexicà, perquè clar, tot i que venien aquí... Sí, però amb una història similar a la de Lian, de fet, perquè era una doble nacionalitat també, la seva família d'origen era, diria que d'aquí, però nascut allà, i per tant, de fet, va marxar després a Cruz Azul, va marxar a la Lliga Mexicana, i va acabar tornant, tot i que malauradament no va poder evitar el descens. Molt bé, com hem vist, tinc una cosa aquí, que ara poden veure, aquesta. Això són els guants, d'Ian Mackay de dissabte a l'RCD Stadium. Encara estan molls. Atenció, aquest és l'obsequi que s'endurà el telespectador que tingui a bé interactuar amb nosaltres
@tvsabadell, que és el compte de Twitter de la televisió Sabadell Vallès, amb les etiquetes, l'Arlequinat sense apòstrof i TV Sabadell Vallès. La pregunta, doncs, si parlem de porters, doncs ja podeu estar penjant fotos de porters històrics del Centre d'Esport Sabadell amb alguna anècdota, per què els recordeu tant? Doncs si la setmana passada preguntàvem pels estrangers, aquesta setmana amb aquests guants d'Ian Mackay, doncs segur que tindrem moltes interaccions i que algú serà molt feliç de tenir els guants del gran porter que té el Centre d'Esport Sabadell. Moltíssimes gràcies, Ian. A vosaltres. ¿Te los cambias cada semana los guantes o no? Ojalá tuviera tantos, pero no puedo, pero intento para los partidos habitualmente cambiarlos. Vamos ya con el partido del sábado, escenari molt especial aquell camp, ¿no? Sí, la verdad que es un campo el mejor de segunda para mí sin ninguna duda, y es un campo de primera división de los mejores, es un campo muy moderno, muy grande, lo cierto es que da pena verlo vacío, porque se disfrutaría mucho más con público, pero bueno, hay que adaptarse a la situación que tenemos, que es bastante complicada, y al final disfrutarlo como se puede. Adrián Arroyo, si fessis la crònica, que ja l'has fet avui a l'Hotel Suís, que dissabte vam gaudir del futbol que vam veure, però no del resultat, és una història que ja ens estem acostumant que ens passi molt, no? Sí, sí, bé, al final els calés, els recursos i les plantilles estan per alguna cosa, no? I per joc segurament el Sabadell és increïble que no hagi puntuat ni aquí ni allà contra l'Espanyol, però al final, si una plantilla val 10 vegades més que la teva, no és que sigui el doble, és que és 10 vegades més. Està per coses com, per exemple, les poques que van tenir en aquest partit, d'una van aprofitar-se'n per guanyar, i al final et queda aquella sensació de ràbia, no? De dir, ostres, és que millor és difícil jugar en un escenari com aquest. Pocs equips faran el que ha fet el Sabadell de pispar-li la pilota a l'Espanyol al seu camp i portar el partit cap al terreny que més t'interessa a tu, però al final, a l'hora de la veritat, les àrees et penalitzen i en aquest sentit, malauradament, el gol en fora de joc que comentaves abans no et va posar per davant en el marcador i vas acabar conformant-te amb bones sensacions però sense premi. Ha pasado demasiadas veces ya, quizás, Ian, que el Sabadell propone mucho y el resultado no acaba de ser el deseado, es una lástima. Es cierto, porque jugamos muy buenos partidos y al final no conseguimos muchas veces pues, llevarnos los tres puntos o incluso un punto. Pero bueno, es tópico, pero no queda otra cosa que trabajo. Hay que seguir mirando hasta el final, solo mirar el siguiente partido. Creo que el siguiente partido es muy importante e intentar sacar los tres puntos. Es tópico lo que digo, pero es real, lo siento, pero es real. Y no podemos echar la vista atrás diciendo qué mala suerte que tenemos o por qué no sacamos estos puntos o eso, sino corregir los errores que tengamos y mirar el siguiente partido con muchísimas ganas. Jo crec que esteu fent una segona volta cada vegada millor, és a dir, l'equip cada vegada juga més bé. Això és un bon símptoma que s'ha de refermar guanyant partits. Claro, al final, cuando planificas una plantilla, las primeras jornadas, como fue esta pretemporada, que fue extraña con todo lo que pasó, no poder hacer todos los entrenamientos que nos gustaría, todos los partidos amistosos al final, hasta que se hace un buen grupo, cuesta un poco. Nosotros tenemos un vestuario espectacular el año pasado y este año lo tenemos otra vez, pero no poder hacer vida diaria en un vestuario es complicado, no conoces al final a los compañeros de qué pie cojean, cómo hacerles bromas o así al principio. Ahora ya al final somos una piña, es un vestuario increíble. Y al final, yo para mí, eso es uno de los secretos que tenemos y luego después pues, se ve reflejado en el campo. Creo que ahora estamos dando una imagen muy, muy buena. Llevamos 9 partidos sin perder, que eso no lo hace cualquiera en segunda división. Es cierto que nos hubieran gustado ganar más partidos que los que conseguimos, al final empatamos. Pero creo que es una realidad de que la imagen del Sabadell de principio de temporada ahora es muy distinta. ¿Cómo? Bombolla a Marbella es va notar moltíssim això que deia, no? Estaves allà, que evidentment marcaves les distàncies perquè una cosa és l'equip que està concentrat i l'altra és el periodista que ho està seguint, i més en època de Covid, però veies allà, per exemple, coses que són anècdotes però que te n'adones que realment la pinya existeix. L'any passat
Tu eres un dels veterans i Carlos Beitia era un que acabava d'arribar i que era el jovenet de la plantilla i gairebé amics íntims, i això es nota. No és el típic vestidor dels veterans per un cantó, els joves per l'altre, no hi ha relació, al revés. I això jo crec que a la llarga això et dona punts. O sigui, per molt que això no sigui el que dèiem abans del tema de recursos, calés, etc. de l'Espanyol, però aquesta unió et dona una empenta en un moment com per exemple en el play-off l'any passat o situacions aquelles molt crítiques, el penal de l'altre dia, que segur que en parlarem del Zaragoza, moments claus que no saps per què, però es desnivella del teu cantó. Ara que parlaves d'això, doncs sí, podríem parlar precisament, continuarem parlant del partit, però m'agradaria escoltar Antonio Hidalgo, que són molt pocs segons, però clar, és una declaració que val per gairebé tots els partits, perquè Ian Mackay sempre és protagonista sota els pals de la porteria del Centre d'Esport Sabadell. Bueno, Liante té això, no? Que sota pals segurament sigui molt, molt determinant, ens dona moltíssim, avui ha estat en gran nivell, la línia del darrere també ha evitat moltes situacions de perill i bueno, jo crec que estem competint molt bé. Estem competint bé, aquesta és una veritat, l'equip competeix bé, i hi ha una molt bona unió entre el cos tècnic i els jugadors, que és el que us fa anar superant totes aquestes adversitats, Ian? Sí, ya te digo que el equipo confía plenamente en la idea de Antonio, no hay ninguna duda. Ya te digo que no hay ni una mínima grieta sobre la idea de jugar y la forma de hacerlo. El míster es un enfermo del fútbol, es una realidad y nos exige muchísimo y yo creo que es... Creo que es el entrenador que más rendimiento me sacó en mi carrera deportiva. Clar, quan vas venir la primera vegada, vas acabar tenint a Antonio i a Juvenal de companys, esclar, i ara són els entrenadors, per tant... Sí, pero hay que saber diferenciar. Él lo hace, bueno, los dos lo hacen muy bien y al final una cosa es cuando tienes de compañero y otra cosa que ya cuando pasan al otro lado y son entrenadores, tienes que saber guardar las distancias y eso ellos lo hacen muy bien. Jo gairebé signava paraula per paraula el que deia el Pep abans, no? En el principi del programa sobre Antonio Hidalgo. Poso un exemple, l'Albacete, que ve divendres aquí a jugar, a la primera volta ens guanya, en un partit que no sé encara com ens guanya, i avui ho parlàvem, aquell dia estrenava entrenador, López Garay, ja no està, o sigui, és el tercer entrenador, Menéndez, el que vindrà i s'assegurà a la banqueta de la nova Creu Alta, i malgrat tot, estan per darrere. I això tenint en compte que vam anar allà amb 0 punts i que si sumes la primera jornada contra l'Almeria era un 0 de 18. Si amb aquell mal inici aquí hem confiat en una idea, la gent creu en aquesta idea, en aquest cos tècnic, jo li dono molt valor i molt reconeixement al que està fent el Sabadell de dir no, aquesta és la nostra idea, a mort amb ella. Ara que parlem de valor, el valor econòmic de Raúl de Tomàs és com la massa salarial del Centre d'Esport Sabadell. Sí. Ian, clar, és que estava jugando con un equipo que tiene un presupuesto que claro, vosotros no podéis ni pensarlo. Sí. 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 Pero bueno, al final, en el fútbol, cada equipo intenta jugar sus armas. Es cierto que ellos al final tienen mucho punch, mucha pegada arriba, tienen jugadores muy diferenciales y al final, pues bueno, una jugada... Se llevaron el partido en una jugada de estrategia. Es cierto que es el equipo de segunda división que más goles hace en jugada a balón parado, pero se tuvieron que llevar una jugada de estrategia. Entonces te dice que el partido serio que hicimos nosotros en su campo. El Sabadell juga millor quan juga fora de la nova Creu Alta, no és un problema de públic, perquè no hi ha públic, però sí que potser és la proposta que fan els rivals quan, clar, tornem a jugar a casa, l'Albacete, tots a darrere, et falta això, no? Acabar de rodonir un bon partit a casa. Yo puedo tener mi opinión, a lo mejor no es la acertada, ¿no? Yo creo que al final cuando juegas fuera de casa los equipos se exponen más, entonces están más expuestos y es mejor para nuestro fútbol. Al final nosotros queremos tener el balón, queremos tener el contacto del balón y cuando se encierran atrás, el otro día contra Zaragoza en casa, los laterales de ellos no subían, era imposible, no se movían del sitio. Es una anécdota, pero es cierto, al final se plantan ahí, entonces es muy difícil que nosotros con nuestros carrileros consigamos entrar por banda y tener la pelota, si están encerrados atrás, al final es muy difícil hacerles ocasión. Venían casi a encontrarse con una jugada balón parado, como hicieron, y intentar pues, sacar ese resultado, un empate o un resultado corto para que ellos defenderse. Tuvimos la suerte que al final conseguimos empatar y ojalá nos hubiéramos llevado los 3 puntos. M'agradaria saber per què vas decidir ser porter.
Lo cierto es que era delantero cuando era pequeño. Ah. Era delantero i un dia faltó el portero i me dijeron, ponte ahí a ver què tal. Només ens falta això, que Anduba a la jornada 42 faci el gol de la permanència, és el que li falta ahí a Macaya. Lo firmo ahora mismo, lo firmo. Ya te digo, era delantero cuando era pequeño y siempre cuando jugaba con los amigos y eso me gustaba jugar de jugador y un día faltó el portero cuando era pequeño, se me dio bien y dije, bueno, pues a lo mejor esto no está tan mal. ¿Y quins han estat els teus referents com a porters? De pequeño me gustaba mucho Peter Schmeichel, me parece un portero espectacular. Y creo que ahora mismo, cuando eres más mayor, yo por ejemplo intento fijarme en muchos modelos de porteros para poder coger alguna idea de lo que puede ser. Ahora mismo para mí el diferencial del mundo para mí es Oblak, pero hace un par de años Iker Casillas era... A mí me gustan los porteros que, como siempre digo, que paren. Es un tópico, pero y Casillas paraba mucho, paraba muchísimo. Tenim Ian Mackay per molt temps? Com tens el tema contractual? Yo tengo un año más si estamos en segunda división. Es lo que habíamos firmado ya cuando firmé en noviembre del año pasado y entonces espero tener otro año más. No se me pasa, ya digo, por la cabeza descender y luego en mi carrera deportiva, ya digo, me encuentro quizá uno de los mejores momentos de mi carrera. Cuando eres joven no entiendes lo que es lo que te da la experiencia, no lo entiendes. Cuando eres joven dices, tú eres la experiencia, eso es un viejo. Y ahora cuando eres más veterano te das cuenta que dices, ostras, ahora ya entiendo por qué me decían estas cosas. D por B, Ceuta, Universidad de Oviedo, Vecindario, Ciudad de Santiago, Ponferradina, Centre d'Esport Sabadell, Atlètic Balears, Racing Ferrol, Múrcia. Qui et truca per tornar al Sabadell, estant a Múrcia? Una espinita clavada grande, muy grande. Tenía una espinita que cuando estuve aquí no pude demostrar el portero que era. Lo tenía muy claro cuando hablé con Manza y me llamaron y mi agente me dijo, oye, hay esta oportunidad. Me presentaron el proyecto que había, me dijeron la gente que querían firmar y todo eso. Y no me lo pensé. No me lo pensé nada. Dije, vengo para aquí, voy a demostrar lo que no pude demostrar la otra vez y vengo a dejar a subir al Sabadell donde merece estar y si me tengo que ir, dejarlo donde mínimo merece que estar, que es segunda división. Va ser una de les primeres pedres d'aquell projecte, perquè crec que va ser el primer fitxatge. O sigui que el Sabadell tenia molt clar que s'havia de sostenir primer per la porteria i a partir d'aquí vestir l'equip. Sou tres porters. Clar, hi ha dos que no juguen gairebé mai. Foli només va jugar el partit de la nova Creu Alta contra l'Almeria. És evident que per Ian Mackay vostè vol ser titular i això és evident. La convivència, perquè el porter també fa uns entrenaments que anàvem veient molt específics, la convivència és bona. Sí, está claro que al final es una situación complicada para los porteros que no juegan. Yo me tocó vivirlo aquí y al final pues se pasa mal. Yo intento ayudarle en todo lo que puedo. Al final los años te dan unas experiencias que cuando eres joven no las tienes y es un puesto fastidiado. Yo quiero jugar. Lo siento por Diego y por Froy, al final es lo que hablamos siempre, pero yo quiero jugar. Yo no voy a dejar mi puesto para que juegue otro. Y menos cuando yo me encuentro muy bien. Al final, cuando no juegas, yo tenía en mi cabeza que tenía que entrenar como el mejor. Tenía que entrenar. Por mi cabeza no pasaba bajar el listón ni muchísimo menos. Entonces, yo es lo que le digo a ellos, no bajar los brazos y seguir entrenando, porque nunca sabes cuándo puede llegar la oportunidad. Yo voy a intentar que no llegue, ¿sabes? Lo siento por ellos, yo voy a intentar que no llegue. Y ellos tienen que estar preparados para cuando llegue. Al final el día a día es muy bueno, nos llevamos muy bien y trabajamos a un nivel muy alto en la portería. Quan aneu a fer els partits, o quan va el Sergi, perquè tu ara et toca, ara això de viatjar... Bueno, vas fer Copa, sí. Que només semblava que poguéssim jugar contra un equip d'Eivissa, perquè allà tens molt bones arrels. Ens parlen de Mackay, no? O sigui, els companys periodistes els diuen, no sé, és que el Sabadell té molt bon porter, això és molt important. És una peça molt reconeixible, i més amb el play-off que va fer, o sigui, jo crec que ja una dècada enrere amb la Ponferradina ja va ser heroi i ja només faltava en aquest últim play-off que es va marcar l'equip en general, però també ell en particular. Evidentment, sorprenia, de fet, a la Copa quan anaves i deia, ah, no, Mackay no ve, llavors veniu amb els suplents, no? O sigui, que és una idea que està com molt consolidada a tot arreu, no? Que el porter del Sabadell és Mackay. Els porters teniu llarga vida en el futbol, si no hi ha lesions. Et veus jugant a ple rendiment fins a quina edat, Ian?
Bueno, mira Buffon. Mira Buffon, al final está ahí con 42 años, hay porteros que son muy veteranos. Al final, te pongo un ejemplo que es como el que estaba en el Cádiz, Alberto, que llegó a jugar en primera división con 40, creo que fue con 41 años que le llegó la oportunidad. Entonces, no veo mi final ahora mismo, ni me lo planteo. Me encuentro muy bien, espero que me respete las lesiones. Ya pasé, por desgracia, dos o tres lesiones graves y al final, pues, me conseguí recuperar de ellas y volver más fuerte aún. Entonces, no me pongo techo. Tu vas passar la Covid, ets immune, tu tens una sort perquè això et dona tranquil·litat, perquè no ha de ser fàcil entrenar, jugar, els viatges de la manera que són, constantment proves, sense públic. Com us animeu? Com... Por la categoria que estàs. Yo, al final es reivindicarse en esta categoria por las ganas que tienes. Es cierto que... no se disfruta igual, por lo que tú dices, el público, ver el día a día, al final no puedes hacer el día a día con los entrenamientos, con los compañeros en el vestuario, tienes que tener separación, dos vestuarios, es un poco complicado en el tema futbolístico, pero bueno, como está el mundo en sí, entonces yo tuve la mala suerte, o suerte, digamos que de pasarlo, no fue grave, lo pasé muy liviano, casi sin síntomas, pero sí tardé mucho en negativizar, estuve 32 días para poder volver a entrenar y entonces al final, pues bueno, nos hacen pruebas diariamente, nosotros estamos muy controlados, en eso tenemos mucha suerte y al final, como está el día a día, es complicado. Ja saben que avui sortegem els guants d'Ian Mackay, els guants que va portar a l'RCD Stadium, a Cornellà al Prat, eh? Ara ja s'han assecat, que ho sapigueu, que ara ja estan secs, per tant, a interactuar. Busquem els vostres records de porters del Centre d'Esport Sabadell, amb anècdotes, amb records, amb el que vulgueu dir, i si podeu posar una fotografia millor a TV Sabadell, que és el compte de Twitter de Televisió Sabadell Vallès, amb les etiquetes, l'Arlequinat sense apòstrof i TV Sabadell Vallès. Adriana Arroyo, tu tens algun porter part de Mackay i de Navas que li diguis, aquest m'ha arribat. En positiu. En positiu. Parlant. Sí, ah, pots parlar en positiu o en negatiu, no, ja sé per on vas, però... No. Sí. És que a mi em va marcar molt de Navas, per exemple, perquè va fer tot el camí sencer, no? Fins de tercera a segona, i li dono molt de mèrit, perquè va arribar en una època fotuda, també, però hauria de tirar, perquè... Mira, un porter, per exemple, que va treure una mà salvadora i va estar només una temporada i que ara està, de fet, a primer nivell és De La Fuente, a Mataró, en una última jornada que treu una mà, que aquella també la recordo, però és que hi ha hagut èpoques que han anat passant molts porters i al final, quan normalment el que deia abans, no? Quan al Sabadell li ha funcionat un projecte, és perquè ha tingut un porter també que ha tingut un recorregut d'anys aquí a la casa. Perquè això és important, Ian, que el porter sigui certes temporades el mateix... Per la coordinació amb els companys? Yo creo que al final el puesto de portero es bueno, digamos uno de los más importantes del equipo. Creo que al final es el que maneja un poco los hilos desde atrás y al final es cierto que cuanto más tiempo pasa en el equipo, pues más poso tiene, más fuerza, digamos, más le tienen como más respeto. En eso sí que estoy de acuerdo en lo que estáis hablando, pero hay veces que no tiene por qué, a lo mejor llega un chaval, hace una buena temporada, una temporada buenísima y a lo mejor vuela a otro equipo. Eso depende el proyecto que quieras tú también vender, porque ahora mismo el fútbol está en un momento que apuestan por muchos chavales jóvenes para poder sacar dinero y vender para que vaya, funcione económicamente. Y hace un tiempo atrás eso sería impensable porque se tiraría por lo mejor por gente más veterana o con más poso en la categoría. Ahora veo que desde mi punto de vista, para mí veo que es más fácil llegar a segunda división ahora mismo que hace un tiempo atrás. Veo muchísimos chavales debutar cuando a mí me costaba muchísimo pues llegar al primer equipo. Ahora yo veo que, por ejemplo, te pongo un ejemplo, en el Logroñés este año jugaron 5 porteros. 5 porters ja. Sí, han hagut dos lesions, ha fitxat un tercer. Que vagin canviant el porter, però sobretot que no facin gaire punts perquè ens hem d'enganxar amb el Logroñés i altres equips per lluitar fins l'última jornada per aconseguir la permanència. Avui els companys de Televisió Sabadell Vallès han sortit al carrer a preguntar per Ian Mackay. Lian és el clar successor de David de Navas. Realment, gràcies a ell, estem en aquesta categoria perquè va fer un play-off brillant i jo crec que a tots els aficionats li estem superagraïts de tota la tasca que està fent i realment es mereix estar en un lloc d'honor d'aquest del nostre club. Jo crec que Ian Mackay és un portero verdaderament bueno,
sorprendentemente por los penaltis, que lo suele parar. Y nada, su temporada aquí en Sabadell ha sido excelente, tanto a nivel físico como a nivel de persona. Siempre se para a hablar con la gente, siempre tiene apoyo. Y nada, es una persona, para mí, es una persona muy valiosa y espero que se quede muchos años también aquí en el Sabadell. A mi és el que m'agrada més de l'equip. Jo ho veig, potser, no sé, home, per jugar a segona ho veig molt bo. A mi, per mi, era de, com jugava a segona B, pensava que era de més categoria, era per jugar a segona A sobrat. Lo veo muy bien. Gracias al portero, está en segunda A. El portero la salvó al Sabadell. Como siga así, nos van a quitar alguien por ahí, pagando más. Doncs les opinions, evidentment, Macai, que estan molt d'acord que estàs fent una gran temporada, que ja la vas fer la temporada passada, però tots destaquen que com que vius a Sabadell, que et relaciones, que atens a la gent, perquè és molt important que els aficionats notin les calces dels seus jugadors. Jo al final solo juego al fútbol, me dedico igual que cualquier otro empleado. Al final, yo cuando era niño siempre veía a los jugadores, los veía como... Y, sabes, ídolos, y me gustaba que me hicieran caso, y yo, porque no entiendo, mi cabeza no cabe que no pueda hacer lo mínimo para que alguien se acerque a mí y poder hablar con ellos. Yo tengo dos niñas y me gustaría que, imagínate, es por poner un ejemplo, me gusta Hannah Montana, es por poner un ejemplo, y me gustaría que le hiciera caso a mi hija cuando la pudiera conocer, algo así. Entonces, yo, ¿por qué no voy a hacer lo mismo para los demás? El Centre d'Esport Sabadell forma part de la vida d'Ian Macai, com forma part de la vida de més de 3.000 socis que, a pesar de no poder anar a futbol, han renovat el seu carnet. Això se'n diu sentiment, aquest sentiment arlequinat que ens expliquen també els relats arlequinats que ha fet el Departament de Comunicació del nostre club. Aquí al futbol base amb 9 anys i ara en tinc 15 ja fa 6 anys. Sí, per mi és com un honor fitxar a Sabadell i vestir la samarreta, és molt especial. Home, per mi doncs, no té res a veure, ja et dic, a part és una cosa doncs, que et porta molts records, que et fa molta il·lusió i, bueno, i cada vegada és que també doncs, els que ara ja no hi són estarien orgullosos de veure doncs, un besnet vestint la camiseta del que era el seu equip. I és molt especial, la veritat és que ens fa especial il·lusió sempre. El que més il·lusió m'ha fet ha sigut l'ascens aquí a segona, que estava a casa d'uns amics i vam celebrar molt. Home, la veritat és que sí, i que porta molts records, perquè són molts anys que hem estat a segona B, a tercera, que has estat en un futbol que no té res a veure amb el futbol professional, no? Que evidentment pues, s'hi ha de ser i s'hi ha de lluitar, i s'ha de lluitar per l'objectiu que s'ha aconseguit aquest any. I ara aquí som, s'ha de fer el que sigui per quedar-nos, perquè és l'únic per el Sabadell estar i poder viure aquí partits. Ja et dic, com vivia, pues, que jo recordo molt petit aquí, amb l'estadi ple, i a segona, i inclús a primera si pogués ser, però ja és a segona, i disfrutar-los, i que la ciutat ho disfruti, la ciutat s'enganxi, i tornar a veure això amb l'ambient que hi havia. Bueno, sempre abans de la pandèmia sempre veníem aquí com 6 o 7 nens, veníem aquí cada diumenge i ara ja comentem sempre pel grup de WhatsApp, sempre comentem el partit. A mi m'agrada molt Xavi Boniquet, m'agrada molt com té visió de joc i tot això, ja com molt bé. Sí, sempre ha sigut intentar el primer equip i això, treballant cada dia. Bueno, per mi és molt especial, no?, que ell jugui aquí. Jo, nosaltres, des que pues, em va trucar el... Bueno, en aquell moment era el Conrad perquè el nano vingués a jugar aquí. La veritat és que per part meva mai l'ha influenciat, però ell ho va tenir claríssim que volia venir. I bueno, des que ha estat aquí, o sigui, a part de sentir orgullós de veure'l jugar amb la sabaneta del Sabadell, em sento orgullós de la gent que hi ha, de futbolísticament el que li aporten i personalment. Crec que ha tingut entrenadors que li han aportat moltíssim, ja no dins del camp, sinó també a fora.
llavors això per mi és molt... Entrar a l'Olímpia i veure l'ambient que respira, no? Un ambient que ja et dic que ara pues, veig d'una altra manera perquè és com a pare, no? Però veure la implicació de la gent que treballa, l'educació a nivell doncs, dins d'un partit, no? Com es tenen que comportar ells, es comporten els entrenadors, l'educació, algun problema pues, que pugui tenir el criu amb estudis, amb el que sigui, amb comportament, sempre li han aportat moltíssim, li han explicat, li han ensenyat. Llavors crec que a part de l'educació, ensenyar a jugar a futbol, pues, també hi ha la part educativa, que és molt important i que aquí al Sabadell crec que hem trobat les dues, aquest equilibri. Sé que costa molt, sé que doncs, bueno, no tothom potser té aquest sentiment, però s'ha de fer que el sentin, no? I aquest sentiment suposo que és a base de treball i a base d'anys, no? I com de més petits doncs, estiguin al club i com més anys hi han d'estar i més paciència hem de tenir els pares per deixar-los créixer en l'equip que creguin els entrenadors o els responsables que tenen que estar. I al final jo sempre li he dit a ell que tot té una feina, però si tu treballes, si tu t'esforces, al final la recompensa d'una manera o altra arriba. I llavors, si això ho féssim tots, doncs els nanos també s'identifiquen molt més amb el club, vindrien molt més a veure els partits, els pares els acompanyarien més i aquest sentiment crec que és el que hem de treure de tota la ciutat. Sí, jo crec que és bàsic doncs, veure un entrenador que ha estat aquí, que sent el club i que està davant, que les coses quan a vegades no van bé doncs, també se l'apoya perquè segueixi, que evidentment tots volem fitxatges i volem que es fitxi grans jugadors, però bueno, també veure jugadors que han estat a segona B, no? O, inclús menys, i que han lluitat, i que han arribat a segona A, i que ara tenen minuts, com ell deia, no? Xavi Boniquet, que veníem aquí a veure la segona B, i jo sempre deia, amb els companys que veníem, hosti, un tros de jugador, amb una tècnica brutal, que no sé què fa a segona B, no? I ara, doncs mira, el tenim aquí, a segona A, i jugant molts minuts, i sent protagonista, i això jo crec que, com ell, com molts d'altres jugadors que han seguit aquests passos. Ja té com a experiència aquí a Sabadell i ja sap com va el club i ara també ha jugat aquí dins del camp i sap com dirigir els coses. Gràcies a la família Garriga per aquest sentiment arlequinat, que és el que nota Macay quan va per Sabadell. Es nota que l'equip està segona i l'afició ha augmentat? Sí, este año noto más que el aficionado está más metido con el equipo. Y eso que el año pasado íbamos muy bien, pero este año como la segunda división tiene muchísima más repercusión, pues ya la gente te para más. Como que te ven diferente al año pasado, siendo lo mismo, pero una categoría más y como te ven más profesional y todo eso, entonces sí que la gente la veo más involucrada. Macay és un cognom escocès, però vostè és gallec. Ens pot explicar una mica? Sí, bueno, mi padre era escocès y al final trabajaba, era capitán de barco y conoció a mi madre en una parada que hizo en Coruña. Se enamoraron y bueno, de ahí salí yo. Escòcia, un país de futbol, no? Sí, sí, futbol distinto, no? Allí sí, sí, sí. El balón largo y la peinada y todo eso. Allí hay que sacar el puño, constantemente. Sí, mira, estem veient una foto, estem veient una foto. Allí balón largo... Es un futbol distinto, pero se vive muchísimo el futbol. Va de generación en generación, siempre ahí los abuelos llevan a sus hijos y a los nietos y a todo eso. Van al futbol, como se dice, el Boxing Day, que es el día especial allí, que van todos, la familia... Un ambiente de fútbol mágico se vive allí. ¿Es troba a gust a Sabadell? Yo, muchísimo, mucho, mucho. Mi hija no se quiere marchar de aquí. No, hombre, no te preocupes, el equipo se salva y tienes un año más de contrato. Es cierto, ¿no? Que me dice que no se quiere marchar de aquí. Está muy contenta con las amigas, mi mujer está trabajando aquí. Estamos muy, muy a gusto. Lo cierto es que tenía dudas, como la otra vez habían pasado muchas cosas, pues este vienes con algo de incertidumbre y eso, y estoy súper contento, la verdad. I arriba divendres, senyores i senyors, divendres, ara sí ho podem dir, el Sabadell té una final. N'hi ha moltes per endavant, però aquesta és finalíssima, Adrián Arroyo, estem d'acord? Ve l'Albacete i aquí només es pot que guanyar. No sé si els jugadors ho diran obertament o no, perquè al final queden moltes jornades després i és veritat que tens marge per reconduir, però és que el partit canvia tant
de sumar 3, despenjar l'Albacete i respirar una mica més tranquils, que no que l'aigua t'arribi un altre cop per sobre el coll, és... A més, és l'assignatura pendent, com comentàvem abans, no? Que els equips de casa se't tanquen més, que és difícil trobar forats, que només han guanyat 2 partits a casa, i jo crec que l'empenta definitiva ha de ser això. O sigui, és que fins i tot veurem millor encara el partit contra l'Espanyol si divendres guanyem a l'Albacete, segur. Tu que analitzes molt bé els equips, alguna cosa important a destacar de l'Albacete? Que m'hagués agradat, per exemple, que Álvaro hagués vist la cinquena, no la va veure. És veritat que tenen alguna baixa, però és un equip que no acaba de donar amb la tecla. I té jugadors, a mi m'agrada molt el porter, no sé si estaràs d'acord o no, Tomeu Nadal és un dels grans porters i un dels pilars d'un Albacete que s'ha complicat la vida i que, home, no seré jo qui el doni per descendit, però sí que estarà en aquesta guerra fins al final, tant de boca per sota del Sabadell. Té jugadors decisius, també. El controvertit Roman Zuzulia, té Álvaro, que per mi m'agrada molt. Però controvertit per temes polítics, però sí, futbolísticament sí. Un cul coll. No, ens va marcar allà, de fet, va marcar de penal, o sigui que és un jugador que té gol, també. Però sobretot Álvaro i especialment Tomeu Nadal, em sembla un gran porter. És una final, tal com està la temporada? És un partit important. Vale. Un partit... No, és un partit important. Que... No, si jo lo digo lo de la final, no porque se acabe el mundo, porque matemàticament el Sabadell no estarà descendit si perdés, no estarà descendit si empata, i si es guanya tampoc estarà salvat. Però la diferència és que jo crec que tots necessitem un xute d'adrenalina positiu. Ara sí, no? Ara sí, hem guanyat i per tant demano a tota l'afició que es dediqui a aquesta setmana, que els jugadors, el cos tècnic, els responsables del club notin l'escalf de l'afició, que ho estem fent, però clar, no podem anar al camp, doncs ho hem de fer a través de les xarxes socials. I per això jo hablava de final, no para poner pressió. No, sí, jo lo sé, sí. És normal que l'aficionado a esta jornada, a este partido, le llame una final. Nosotros no podemos tomarlo en sí, porque como tú bien dices, aún quedan muchas jornadas y no es definitiva esta semana. ¿Es importante? Pues claro que sí, es un partido de más de 3 puntos. Al final ellos dejan de sumar y tú sumas 3. Entonces al final ya no es depende de lo que hagan ellos en otro partido. Entonces sabemos de la importancia que es y tenemos que dar un golpe encima de la mesa para ya ganar el partido en casa ya. ¿El Sabadell es salvará a Adrián Arroyo? Segur. Podríem fer-ho una mica més llarg? Sí, home, sí. Crec que una mica pel que dèiem abans, no? de tenir les coses molt clares, el Sabadell, tot i tenir menys recursos que altra gent, estic convençut que sí. Ian Mackay, moltíssimes gràcies per haver vingut a l'Arlequinat. Avui hem tingut el porter del Centre d'Esport Sabadell, Adrián Arroyo, una de les veus de Ràdio Sabadell. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Seguidors i seguidores del Centre d'Esport Sabadell, el camí està marcat, l'equip juga cada vegada millor. Espero que ens retrobem la setmana vinent amb una victòria. Gràcies i fins al pròxim programa.